Ave María Purísima. Hermanos, hemos venido a reivindicar la memoria de nuestros muertos. Estos hombres lucharon y murieron por la santa fe católica. Reivindicamos su memoria a la manera cristiana, elevando nuestra oración al cielo. Perdona tu pueblo, Señor. Per protestar contra la vergonyosa retirada del monument del requeté jacent que encapçalava el mausoleu del Terç de Montserrat. Creguem que els responsables d'emparar la nostra patrona, la Moreneta, aquí present, han comès un greu sacrilegi, perquè com a bons fills hem d'honrar els nostres pares i avantpassats, alguns d'ells heroics soldats de Crist, la qual cosa negau, per cert, amb la retirada del monument. Negau que el seu combat fos just, negau que la seva sang sigui fèrtil. Negau en el fons que la fe per la qual vam finar és l'única i la veritable. Des del cel us convinen que repareu la vostra gravíssima falta. Us demanem que restabliu el monument. Som els descendents espirituals dels requeters. Som deixebles del seu exemple i el fruit del seu martiri. Representem la veritable tradició de Catalunya, de la qual en Torres i Bages va prescriure serà cristiana o no serà. Per això volem que els nostres crits ressonin avui en aquestes muntanyes i despertin la vostra consciència. Visca Crist rei! Visca! Visca l'Espanya catòlica! Visca! Visca Catalunya espanyola! Visca! Glòria i glòria als màrtirs! Glòria! Para que desde el mismo corazón de Cataluña nuestra voz se oiga y sacuda las conciencias de todos los catalanes y también de toda España.